Aquest trastorn depressiu me'l van diagnosticar perquè fa qüestió, sí, 3 anys em va vindre una inquietud molt, molt inquiet, molt inquiet, i llavors tenia un estat d'ànsia molt fort, molt fort. Jo diria que devia ser una crisi d'ansietat. La causa del meu trastorn va ser l'estrès i canvi de feina. Va ser un canvi molt radical. I llavors pues, claro, vaig començar ja a notar molt malestar. Els símptomes són molt característics. Notes un hormigueo als peus i dius, caramba, sensació apatia, tristesa, és igual una cosa que l'altra, i a mica els peus molt freds, però molt freds, gelats. Aquí a l'estómac, com una angoixa, una cosa que la portes tot el dia i només que vols estar al llit, no tens ganes de res, i bueno, et deixes. Ni de feites ni res. Dutxar-te, pues, ja ho faré demà. Llavors vaig fer molts tractaments i no hi havia manera de posar-me millor. Llavors, pues, fins que me van donar un, que és el que estic prenent ara, i és el que m'està portant bé. Per molt que te diguin, pues, no, home, no, t'has d'animar, surt... No, és que només que et comprèn la persona que, o un familiar que ho ha passat. Si no, la gent això no ho comprèn. Has de sortir, t'has d'animar, no quedis a casa, claro, no saps què dir tampoc. No saps què dir. És una cosa que, clar, qui ho ha passat sí que ho sap, però si no, no. Un missatge positiu, clar, tal com em va dir a mi el doctor, perquè clar, al veure jo que no me n'en sortia, jo, ja portava 2 mesos quasi així, ell em va dir, i amb això té raó, tardaràs, però així no et quedaràs. Per això estem aquí nosaltres. I és veritat, és veritat. És el que jo li diria també, pues, a les persones que pateixen aquesta malaltia.